El Museu de Joguets i Autòmats, que avui han estat presents també amb nosaltres al Cafeïna, amb l'Home Pilota. Nosaltres el que fem ara és un canvi radical, ara deixem de banda les joguines per un moment i parlem amb Jessica Sereño. Jessica, bona tarda. Molt bona tarda. Avui, mira, estàvem parlant de, abans de marxar la Lorena i l'Armengol, i els hi preguntava si ells habitualment portaven ulleres de sol. Clar, és un complement de moda, però moltes vegades és una necessitat, perquè hi ha moltíssima gent que sense ulleres de sol no pot sortir al carrer, sobretot ara a l'estiu. Sí, a més, bueno, és un complement, és una necessitat, no?, perquè el sol cada vegada més doncs és més perjudicial per nosaltres i tal, però bueno, també hem de, com a complement, no?, si l'utilitzem com a complement, doncs que ens ha de sentar bé amb el nostre look, no?, i cada vegada més fem servir les ulleres, a part de per protegir-nos del sol, per anar, doncs, a dir, amb un look tot adequat. Hi ha tendències també en moda òptica, perquè moltes vegades ho parlem amb Multiòptiques Lux quan ens ho expliquen, clar, veiem les tendències, pasta, metàl·liques, segons de quins altres materials que pugui fer-ho, i les de ulleres de sol suposo que més encara, no? Sí, normalment cada temporada doncs surten unes tendències, igual de bols, de bosses, de sabates, de moda, doncs amb ulleres també. A les passarel·les també surten les models amb ulleres de sol, doncs perquè els dissenyadors volen vendre el que, bueno, el que ells fan, no? I després hi ha marques, no? Marques que també marquen tendència, que moltes vegades dius, aquesta marca va per aquí, totes les demés van una mica a... Sí, bueno, per exemple, si hi ha una marca que té molta tirada, doncs les petites firmes, no? Bueno, petites firmes, les grans firmes, però més adequades al pressupost nostre, no? Com poden ser Zara o H&M i tal, algunes així que tenen una mica de tot, doncs podem trobar algunes ulleres no molt similars o quasi iguals, clonades, no?, de les de més cares, perquè clar, hem de pensar que aquestes ulleres potser valen 300 euros o 200 o 100 i pico, saps? Depèn de la marca. Però també és molt important el tipus de vidre. Això que potser anem al mercat i ens podem trobar unes ulleres, doncs són quasi iguals que les que vaig veure a l'òptica, que són de Chanel i m'encanten, que aquelles valen 300 euros i aquestes me valen 10 euros o 20. Però clar, el vidre jo crec que és molt important perquè ens perjudica i la vista és importantíssima. Sí, s'ha de tindre molta cura amb això. Vols que comencem a repassar què és el que veurem durant tot aquest estiu? Es porten les ulleres de sol grans, petites? Doncs mira, es porten, encara portarem maxiullera, no?, que li deien, però cada vegada s'estan fent més petites. Mira, el que veiem, el que veurem ara, aquesta primavera, estiu, aquest estiu, el que veurem a les botigues són muntures de plàstic amb diferents colors. Amb diferents verds, colors, diferents estampats, amb degradats, veus aquesta taronja, per exemple, molts estampats, molts degradats, ulleres molt atrevides, no? Ens atrevim inclús a ficar colors als vidres. O sigui, que ja no seria la fosca per cobrir-nos, sinó jugar una mica amb el color del vidre per també afavorir més o menys si anem vestides d'una manera o d'una altra. Mira, per exemple, aquestes ulleres són les Wayfarer de Ray-Ban. Aquestes han tornat, eh? Aquestes aquestes de que dius, ui, fa 15 anys les tenia. Sí, doncs són unes ulleres que es van portar moltíssim als 80, van tornar l'any passat amb negre i aquest any doncs les podem trobar amb plàstic de molts colors, no? Hi ha varietats de colors, estampats, vull dir, inclús n'hi ha unes que ara, bueno, les podem veure a les botigues, que són blanques i et regalen uns retoladors perquè tu et facis l'estampat que vulguis, no? I bueno, després hi ha darrere un concurs i tal, però bueno, és una bona iniciativa, no? I és una ullera que a la propera foto veurem doncs que fa furor entre tots els famosos. Hem fet aquí un collage que veiem, vamos, tant home com a dona. Però permet que tingui una cosa, Jessi, a veure, tu com a assessora. Sí, es pot portar molt aquest model d'ullera, però no és afavoridor per a tothom. No, clar. És una ullera que no a totes les persones li queden bé. No, és veritat. Però bueno, aquesta ullera està més gran, més petita, encara que sigui el mateix model. Mira, per exemple, la que menys m'agrada de totes és a baix de tot, a la dreta nostra, no sé a casa com ho veuran, que tenim a la Paris Hilton, que porta una ullera, és molt, molt, molt atrevida i jo crec que és la que menys m'agrada, no?, de totes. Però bueno, en general hem de tindre, quan vas a una òptica i t'has de gastar calés amb unes ulleres, tenen proves 50.000 i mires bé
doncs que et queden millor i els de l'òptica... Han de ser afavoridors també i t'han d'ajudar. T'aconsellen, sempre t'aconsellen. Brad Pitt li queda molt bé, eh? Bueno, és que amb aquest home li queda tot. Es pot ficar, vamos, el que vulgui. També veurem doncs, molta ullera, molt vintage, molt retro, no? Torna molt, doncs, com hem vist, no? Ulleres d'anys... d'èpoques anteriors, no? És curiós perquè aquesta mateixa ullera que veiem a la pantalla de color blau, transparent o fins i tot aquesta que és una mica degradada que recorda molt ratlla blanca i negra encara que no estigui molt, molt ben dibuixada, Sofia Loren la podia portar a la seva època i ara estan també causant furor. Sí, sí, és que és una ullera vintage. El que veiem clarament, no, és que hi ha una diferència molt gran entre ullera metàl·lica i ullera de pasta. I a més, els colors, bueno, ja veus, no? Hi ha colors als vidres, hi ha degradats als vidres, juguen molt amb això. Ja no es porta allò de ficar la marca enorme a la patilla, perquè va ser una època, fa uns anys enrere es portava molt, i ara no. Ara és algo molt més fi, no? Més juguen amb la patilla, mira aquesta de Miu Miu que està de baix, era una patilla al revés, vull dir, juguen amb d'altres coses una mica més fines. Mm-hmm. Aquestes maxilleres, a qui les porta? Doncs les celebrities. Veiem que la Paris Hilton té un gran ventall, eh? Però sí. Aquesta noia no té problemes. Surt a totes les fotos que ha ficat, eh? Sí, ella no té problemes. I bueno, és ideal pues, perquè així s'amaguen també doncs, dels flash, dels paparazzis i de tot, i a més, bueno, els hi queden bé, i nosaltres fem... Per exemple, imitem. Les germanes, les bessones, les Olsen, sí. Cada dia estan més diferents. Clar, veus dos estils de dona amb ulleres diferents, però això sí, maxi ullera. Maxi, sí, sí, sempre maxi. És un tipus d'ullera també, com comentàvem abans, que no li queda bé a tothom, perquè cares molt petites no els hi sente bé, no? Mira, per exemple, aquí veiem... a la Mary Kate que porta unes maxiulleres.